i a Barça ben aviat és el primer repte que cal superar per poder participar a la Triatló de la Vila, que enguany ha celebrat la seva 11a edició. Ho han fet més de 2.000 participants, fet que demostra el gran auge d'aquest esport. Ens hem aixecat a les 5:30. La veritat és que és la primera que fem, eh? Les ganes d'intentar acabar això pues et fa aixecar-te aquestes hores, no? T'aixeques, costa molt, costa més que anar a la feina, quasi et diria, però la fas i un cop acaba ja està molt bé. Per iniciar la prova ha tocat nedar 750 metres per les aigües del mar de Barcelona. Un cop fora de l'aigua, ha arribat el moment d'equipar-se bé i pujar la bicicleta per fer un recorregut de 20 quilòmetres. Finalment, i després del canvi de calçat, s'ha completat un últim tram de 5 quilòmetres de curs a peu per complir el principal objectiu d'aquesta triatló solidària, arribar a la meta. Soy nadadora y la parte de natación me ha ido muy bien, creo que salí la segunda de agua, luego ya la bici pues bien, no había mucho pues arriba y luego la carrera pues bien, aguantando también. Bien, he hecho 1:11. Bien, mejor que l'any passat. Hi ha molta gent animant, des del principi fins al final, i res, està molt a gust corrent a Barcelona. En aquesta edició, tots els participants han tingut l'oportunitat de fer un donatiu d'1 euro a través de la inscripció per lluitar contra l'esclerosi múltiple.